Nosaltres us volíem dir que no ens queda altre que celebrar que aquest Ajuntament s'hagi fet seu un model de subvencions que tantes vegades i des de fa tant de temps hem reclamat. Un model que és una aposta per la transparència i pel trencament amb un model de relació amb les entitats que nosaltres creiem que estava caduc. La concurrència competitiva serà de ben segur un sistema per dinamitzar i per ser més justos, per plantejar objectius, creiem, i per marcar una línia, un pla que Sant Celoni ja fa molt de temps que necessita. Creiem que serà una eina per revifar la relació amb els barris i començar de valent a integrar a tota la població nouvinguda. I quan parlo de població nouvinguda, no només parlo de població immigrada, sinó parlo també de tota aquesta població que ens va venir durant la bombolla econòmica, que moltes vegades no s'ha integrat amb la vida cultural del poble. Creiem que aquesta és una eina descentralitzadora i també us volíem dir que aplaudim la valentia d'aplicar aquest model en un moment en què, per culpa de la pandèmia, caldrà tenir molta mà esquerra i recolzar totes les associacions culturals que veuen limitada la seva capacitat de portar a terme les activitats i a totes les entitats que, donada l'emergència, es veuran segurament desbordades. Creiem que aquest model de subvencions de ben segur esdevindrà una modernització i un salt qualitatiu per al poble.